L'opàs del llop, d'Artur Masriera. Esglai. La neu davalla abundosa damunt les copes dels pins. Un cel de color de cendra fa lo capvespre més trist. Lo que la bruix i glaçada han mort cigales i grills. Los oronells tots fugiren vers son enyorat país. Canta el coro nit i dia, xiula l'huracà i garbí, les oliveres són mortes, la nadala no ha florit. Lo taup rosega les sitges, los grans d'ordi, ceixa i mill, i el rat penat ve reolint-se al cau del teulat antic. Lo bon Jesuset de pedra del portal del monestir du la cabellera blanca, com si s'anàs envellint. Les portes ja són barrades, prop la llar jau lo mestí, i en les teulades i porxos la neu hi fa pedrolins. En l'alzinar de la serra, dintre d'un rocam espriu, hi tenen son jaç salvatge un esbart de llops ardits. Los cadells de fam udolen i embesperen lo festí. La llopa també agoneja, famolenca com sos fills. Lo llop bada s'ampla gola, llança un terrible alaric i amb la cua mig caiguda ix a fora de l'abim. Dret el llogaret davalla, petjant-lo glaç crestellí. Les campanes de l'església han tocat la mitjanit. Los carrers deserts romanen, només l'aire sent bronzí. Qualque mare canta i bressa per a condumir sos fills. Redreçant la testa, ovira los xiprers del cementir. Si la tanca fos més baixa, prou d'un bot saltava dins. Lo llop furga en les escletxes dels portals mig envellits i les tanques de les pletes flaira afegant-lo respir. Quan lo cant del gall escolta, aixeca el cap amb delit. L'aviram s'ajoca posta, quan veu de sos ulls lo brill. No pot entrar en les ramades ni tampoc abasta els nius, ni els coloms que els nius d'argila s'acoten amorosits. Los cans, amb l'orella dreta, ses petjades van seguint, i lo pas del llop senyalen balant de por los cabrits. Tremolen totes les mares que dormien a sos fills, i contra el pit los estrenyen i resen 4 sospirs. Lo llogaret se desperta, i amb buscalls de roure i pi, al famolenc escometen un estol de braus fadrins. Trescant per la serra esquerpa, lo llop retorna amb sons fills, quan la fam i la gelada sols n'hi deixen un de viu. La llopa els cadells li mostra, amb esguard adolorit, mentre al poble les mares besaven lo front dels nins. Amb lo cap entre les potes, los cans s'anaven dormint i el corp encara xisclava dalt de la branca d'un pi. Heu escoltat l'opàs del llop d'Artur Masriera.